I suis sensible. És el lema de la nostra falla, com ja us he dit, i estem replegant experiències per a poder fer aquesta crítica que ens caracteritza i crec que la farem molt bé. Ha parlat un fallero, ha parlat una persona general, ha parlat del president d'una ONG que està treballant i el que parlaven de les diferències d'un fet que passa en un lloc o passa en un altre. També és de veres que va passar una cosa així en la nostra terra, que va ser un accident molt famós i que n'hi ha una persona, un periodista, que toca parlar dels periodistes, i el periodista té diferents visions. N'hi ha periodistes que tenen una visió i hi ha un altre periodista que de la mateixa cosa té una altra visió. Estem encantats de rebre així a la coautora del llibre Guia 3, que acaba de rebre el Premi al millor còmic nacional del Ministeri de Cultura, Laura Ballester, de Levante. Per favor, pots vindre. Primer que res, gràcies per convidar-me. Encara que l'objecte de la xerrada al principi no el teníem massa clar. I al final vam pactar Sebas i jo parlar-vos d'un tema que desgraciadament conec molt bé. Vaig a ficar-me el temporitzador, així no me'n passaré. I fiquem 5 minuts, no? Una hora no, sí? 5 minuts. Vinga. I així quan farà campanetes i ja ens avisarà que com a mínim he d'acabar. Estic també contenta de vindre a este acte perquè així també me canviarà un poc la mirada que tinc jo sobre les falles, perquè jo soc veïna del centre de València, a més és que visc en el Roveller de l'Ou entre Santa Catalina i el Micalet, i vos podeu imaginar la meva vida durant les falles, que ho he de dir, ho sent, però me donen ganes d'emigrar. I normalment, quasi sempre, fugís de València. Però sempre estic oberta a col·laborar i per suposat, a més, en la vostra falla sou capdavanters en moltes coses i a més Hortifus me parla de vosaltres i me parla molt bé, així que jo encantada d'estar així amb vosaltres. Imagineu-vos que agafeu un dia un tren perquè aneu a viatjar a Santiago de Compostela. Aneu a fer el camí de Santiago però al revés, que esteu fent turisme, o que aneu a acomiadar a un fill, a una filla, a un germà, una germana, perquè empren un viatge. O en un dia quotidià, acabes una entrevista de treball, un 3 de juliol d'estiu, un dia normal, te'n vas a València perquè t'has comprat un tratge, no te ve per a la graduació del teu fill, no te ve bé, necessites anar a comprar-te'l. En fi, milers i milers d'històries que com cada dia fem en el nostre tràfic com a ciutadans. I que ixe és l'últim viatge que feu de la vostra vida. Imagineu que passa un accident i que les administracions ràpid es posen en el cas de València a organitzar-te un funeral amb els reis, el president del govern, totes les autoritats, quan encara el cos del teu familiar segueix en l'Institut Anatòmic Forense de València. Imagineu que van passant els dies i la teua filla, que acabava de classe però mai va arribar a casa i que està en coma en l'hospital i no saps com quedarà,
te quiden de la Generalitat per a dir-te escolta, t'anem a pagar, no recordo exactament la quantitat, però t'anem a pagar 200.000 euros perquè la teua filla ha tingut un accident i això és el que te pertoca per el segur obligatori de viatger que paga tot el transport públic. Quan tu no saps la teua filla ni com quedarà, la teua filla o el teu familiar. Imagineu que va passant el temps i que és imprevisible, és inevitable, els accidents passen. Com m'arribava a mi a dir una persona, la veritat amb molt mala folla, abans en els segles anteriors les persones es morien per la pesta i ara es moren per accidents, i en aquest cas per accidents de tren. Això és el que, contra aquesta màxima, és contra la que jo me vaig rebel·lar, i en el cas de l'accident del metro de València no m'imaginava com una ciutat, la tercera ciutat d'Espanya, de l'estat espanyol, podia acollir un ferrocarril on un tren agafara una curva a 80 km per hora, quan en aquest túnel no se pot anar a més de 60 km per hora. Hi ha mitjans tècnics. Tampoc fa falta tindre molt més l'últim model, l'últim crit en tecnologia ferroviària. Però sí que hi havia una sèrie de mesures que, si hagueren estat, s'hagueren estalviat 43 morts així a València, que són les que va haver el 3 de juliol del 2006, m'imagino que molts ja sabreu la història. I el que sempre m'agrada recordar és que també hi ha 140 famílies que lluiten per aconseguir la veritat, també, en un accident molt paregut i molt similar que va succeir a Santiago de Compostela, que és l'accident de l'Àlvia de l'any 2013, del qual ara es van a fer 6 anys, i en el qual les famílies també estan peleant per a que simplement se sàpiga la veritat. I aquest és un dels greus problemes que té, jo crec, este país, i és que deixa en mans de les víctimes la fortalesa o les obliga a buscar, a investigar, a convertir-se en experts ferroviaris per a saber què és el que ha passat en el tren que conduïa als seus familiars. I això s'ha passat a les víctimes de l'Àlvia, de Santiago, això s'ha passat a les víctimes del metro de València, i això s'ha passat a les de l'accident de Spanair, que també lluiten per conèixer el que va passar. Les víctimes del llac 42, a les víctimes del Madrid Arena, no és un accident similar, allí va ser per una aglomeració en la nit de Halloween a Madrid, però totes aquestes famílies s'han adjuntat en una associació i lluiten cada dia per a anar arrencant la veritat que s'amaga, perquè s'amaga, o almenys no es compta, quan succeeix un d'estos accidents. Jo sempre dic que a l'hora de tallar la bandereta de les inauguracions es peguen colzades, però a l'hora d'assumir responsabilitats este país se converteix en un país de zero responsables. Què podeu fer vosaltres a hores d'ara? Totes les víctimes tenen xarxes socials, les podeu seguir a l'Associació de Víctimes del Metro de València, que m'imagino que serà més coneguda per vosaltres. Té Twitter, té Facebook, l'Associació de Víctimes de l'Àlvia també té Twitter, té Facebook, les del llac 42 també, encara que ara estan un poquet més, no estan tan actives, però les de l'accident d'Spanair també.
sobretot de cara als pròxims mesos, que hi haurà hi ha dos esdeveniments importants. En el cas de l'accident de l'Àlvia, que ja estava arxivada la investigació judicial, s'ha reobert perquè s'ha demostrat o se va investigar que se van emborrar dades del tren que es va estavellar. L'empresa Talgo, que era la fabricant del tren. Això el que fa és dilatar la instrucció, però també permet conèixer informació. Per què borren informació d'un accident? Això te fa preguntar-te i te fa sospitar que algú n'hi ha darrere, que és el mateix que va passar a l'accident del metro de València, perquè l'element clau, que era la caixa negra de l'accident del metro, on es revelava a quina velocitat anava i tots els elements, tots els últims segons d'aquest trajecte fatal per a 43 persones, també se va borrar la mateixa nit de l'accident per directius de ferrocarrils de la Generalitat Valenciana, que a partir del mes de gener se sentaran en la banqueta dels acusats per a ser jutjats per 43 homicidis imprudents, 2 delictes contra els dels treballadors, perquè varen morir el maquinista i una interventora, i 47 homicidis imprudents en grau de tentativa, perquè són els ferits de l'accident. Com ja m'ha passat de temps, gràcies per escoltar-me i doneu suport a la lluita d'aquestes persones que paga la pena.